Avui preparem unes postres d'aprofitament amb el torró que ens ha sobrat de les festes. Necessitem 3 o 4 taronges, 40 grams de sucre en pols, 100 mil·lilitres de mistela o moscatell, mitja llimona, el torró que ens hagi sobrat, una mica de romaní fresc i 125 mil·lilitres d'aigua. Per començar, rentem bé una taronja i la pelem. La pell ha de ser molt fina, només la part de color taronja. Agafem la pell, en fem tiretes ben fines i les reservem. En un cassó posem 125 mil·lilitres d'aigua i la meitat del sucre, 20 grams. Remenem i escalfem. I just quan arrenqui el bull apaguem el foc i afegim les tiretes de taronja i els hi deixem 5 minuts. Després les escorrem i les reservem. Pelem les taronges a sang. No ens té que quedar res de part blanca. Les anem tallant a rodelles ben fines i les reservem. Afegim el suc de llimona colat als 100 mil·lilitres de mistela. Hi posem el sucre restant, 20 grams. I amb aquesta barreja reguem bé la taronja. Repartim pel damunt les tires de taronja i ho reservem a la nevera almenys durant una hora. I ara només falta muntar les postres. Les podeu muntar en un plat, en un bol. Nosaltres ho hem fet en una copa. Anem repartint la taronja i al damunt hi posem les tiretes de pell. Trenquem trossos de torró i el repartim al damunt. Podeu posar-hi qualsevol torró que us hagi sobrat, ja que aquesta és una recepta d'aprofitament. Acabem amb una mica de romaní fresc esmicolat al damunt. Si els petits n'han de menjar, canvieu la mistela per suc de taronja. I com sempre us demanem que no marxeu sense deixar-nos un like o un comentari. I si no us heu subscrit, feu, així rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.